Sí, uns minuts i la capçalera ja es troba al principi del carrer de Colom. És una segona manifestació multitudinària que arriba als carrers de València per deixar clar que el sector de l'ensenyament no s'agenolla davant del que pretén la conselleria. Els ensenyants, les mestres d'este país estan donant senyal d'una dignitat increïble. València està absolutament plena i col·lapsada des del carrer de Colom fins a més enllà de Sant Agustí. Així és com parla l'ensenyament. Esta és consellera dimissió. El sentir dels mestres i de les mestres se veu en el carrer de València. Una València col·lapsada i una València